El Govern de Catalunya ha aprovat el Pla Japó 2020-2023. El Pla Japó és un programa de govern de coordinació entre institucions amb l'objectiu de reforçar els llaços entre Catalunya i el Japó. És també una eina de treball estable amb el Consolat General del Japó a Barcelona. Aquest és el quart Pla Japó de la Generalitat i, per primera vegada, compta amb una dotació pressupostària que donarà impuls a les accions previstes. El Pla Japó inclou un total de 51 accions en 5 àmbits: empresa, turisme, universitats i recerca, cultura i resposta a la Covid-19. Per exemple, en empresa es reforçarà la inversió productiva japonesa a Catalunya en indústria i nous sectors i es promourà la presència d'empreses catalanes al Japó. En turisme es treballarà per establir una connexió aèria directa i millorar l'experiència del turisme japonès a Catalunya. En l'àmbit d'universitats i recerca s'impulsaran les relacions científiques i d'innovació i es fomentarà la mobilitat entre els centres de recerca catalans i japonesos. En cultura, es consolidarà l'ensenyament de llengua i cultura catalanes en universitats japoneses i s'impulsaran intercanvis artístics i culturals. Pel que fa a la resposta Covid-19, es potenciarà la col·laboració en els àmbits de salut i emergències i es posarà com a exemples el 061 Salut Respon o el telèfon d'emergències 112. Amb el Pla Japó 2020-2023, Catalunya consolida el Japó com a país prioritari amb 10 anys de cooperació sòlida.